Ei, bones a tots, aquí serà 275 comentant i us porto el 8è episodi de Happy Wheels. Sí, ja fa com una setmana o quasi bé dues que no penjo un vídeo. Per què? Doncs perquè tinc exàmens, abans al col·le, després quan podia penjar vídeos tenia futbol, bueno, un lío. Vale? Ai, hòstia, ja m'equivoco només començar a cagar. Vale, aviam. Aquest vídeo va dedicat a Arnori, un canal que s'han fet uns amics meus. Ja us deixaré el link a la descripció. Encara no no han penjat cap vídeo, però el divendres suposo que ja penjaran un vídeo al voltant del divendres. I bueno, us ho dic perquè... Hòstia, començo bé. O sigui, perquè us subscriviu, perquè jo crec que serà un bon canal. Només veu que el veu. Però bueno, només és perquè us uniu i que comenceu a... O sigui, que els ajudeu a començar, que no hagin de començar, o sigui, sense ningú, perquè començar sense ningú és més difícil que si comences amb algú que diu que subscriguis al seu canal i va molt més bé, sí. No, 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 tio, no, no, no. Bueno, com sempre ja sabeu, hola, que faig els vídeos de 10 minuts aproximadament, jo tu sempre que durin 5 minuts, 10 minuts. Si em dura més o menys no passa res, l'important és que durin 10 minuts, o sigui que faci el vídeo. Va, tio, ara. No, tio! Ple de fletxes per aquí. Bueno, l'últim vídeo que vaig fer ara ja té una, sembla, 86 visites. I bueno, està bé, l'estelada, hòsties, amb l'estelada allà. Ara he fet un nou server, també us puc deixar el link a la descripció si voleu. Bueno, si voleu no, sí que us el deixaré, no podeu dir ara si voleu o no voleu. Doncs us deixaré el link a la descripció per si voleu entrar al server de Minecraft, que jo i un amic meu som els... joder, som els admins. Si comenceu així de bon rotllo i tot, tindreu regals, ja ho poso a les normes. L'únic problema és que és en castellà el server aquell, perquè, o sigui, pugui entrar-hi més gent i... ja sabeu, bueno. Encara que hi ha algun lloc que hi ha alguna cosa catalana, però segur que no ho veuen perquè només ho poden veure els que poden volar, o sigui els admins. I bueno, o sigui és dreamsminecraft.zapto.org. Ja us el deixaré. Heu de posar l'IP, el nom que vulgueu, hòstia, sense Hamachi també. I... va pel cul, m'ha sortit aquest, tio, què estic fent aquí, joder. Doncs és sense Hamachi, o sigui que el Hamachi lloga és un lío i costa molt. Podreu entrar quan vulgueu, bueno, quan vulgueu si està obert, clar, si no és no. Subscribes, tu... apa, ja fan hold. Què és això, tio? Què és això? No, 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 en sèrio, què és això? Què és això? Ah, ja sé, ho entenc. Vale, vale. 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 Va, tio! Va, ara. Vale, torna. Torna! Ai, ja comença un altre cop com els altres cops. No m'agrada aquest, doncs vaig a buscar... A veure si aquí puc mirar la manera de... tots de 5 estrelles. El test? Bueno, ha millorat. Last one possible. Bueno, això vol dir que m'enfadaré, per tant hi entro. La Z sempre... Ah, bueno, això no és bastant difícil. És bastant difícil. A no ser que al final hi hagi algú... Hòstia, veus? Veus? Ja deia jo que hi havia... Bueno, hòstia... Bueno, començo bé, va. Cap a baix. Nen, no, mi hijo. El meu nen se n'ha anat. De cap. També potser us... Hòstia... Per què no pujo tants vídeos de Call of Duty? Doncs perquè... O sigui, és un rotllo enxufar la... O sigui, jo no tinc l'ordinador i la tele al mateix lloc. Tinc una diferent habitació. I clar, quan vull jugar... O sigui, quan vull gravar haig de portar el portàtil fins a l'altra habitació i... És un pal i ho faig quan estic sol i tinc bastant temps, perquè si hi ha gent a casa meva doncs no tinc ganes de gravar vídeos amb gent.
Molt bé, va, tio. Va... Ara suposo aquest cap de setmana intentaré pujar un de Call of Duty. Serà del Black Ops, ja que està a punt de sortir el Black Ops 2. Pel qui no ho sàpiga seran zombis de 8 persones. Hi ha Nacta en 2025. Això ja ho deu saber, segur, si vau jugar, si veureu el Black Ops. No! Vale. Després es podrà tindre un Tomahawk d'or, que jo va ser el que vaig flipar més. Com que no? Què? Bueno, doncs es podrà ficar el Tomahawk d'or i amb això vaig quedar una cara de què? Vale. I les pistoles també es podran tindre d'or, però bueno, segur que ja ho deveu haver vist, no cal que us expliqui. Si voleu que us digui alguna cosa ja, m'ho deixeu a la descripció ja. Hòsties! Intentaré fer un vídeo explicant més o menys el que sé del Black Ops 2. Segurament no sé gaire cosa, o sigui, l'únic que sé és el que us he dit, que hi ha un acte 2025 zombis, si el reserveu tindreu un acte, oi, veia lag, si el reserveu tindreu, bueno, no sé, almenys vaig entendre, si el reserves tens Knockdown, joder, en sèrio? Doncs si reserves el joc et donen Knockdown 2025, i el Knockdown Zombies no sé, jo no l'he reservat, no és perquè no el vulgui, perquè jo sí que el vull, però quan hi vaig anar jo a reservar-lo encara no havia entrat la informació de qui hauria Knockdown Zombies. I clar, vaig quedar sense Knockdown Zombies. Hòsties. Ai, no me'n passaré ni un, que us hi jugueu que no me'n passo ni un. Un peñique. Clar que sí, campió. A veure. Tirarem el de la bici... aquest. No, jo no he fet res. Un missatge del Facebook. Doncs no, ara no hi vaig, ara estic gravant. Epic Pogo Jump. Vale. Torno a repetir que aquest vídeo està dedicat per... Ah, és fàcil, per Arnori. Ja ells ja saben qui som. Home, si no sabiguessin, doncs malament. I bueno, doncs això, que m'han dit que els gravés de Happy Wheels perquè els agrada molt. Vaig pensar, bueno, va, ja que fa temps que no pujo un vídeo i menys de Happy Wheels, doncs hi penjaré de Happy Wheels. També un dia d'aquests us intentaré pujar un vídeo del League of Legends, no sé si sabeu quin és. O sigui, intentaré partir-lo en dues parts el vídeo perquè si no, o sigui, us passaríeu 35 minuts que dura la partida mirant el vídeo i ni jo el miraria, vale? Joder. Tio? No, o sigui, no. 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 No! Aquest sí que me'l vull passar, aquest sí. Quan em passi aquest ja tenco perquè així es quedo com la baja final. No, tio, va! Com em mori, o sigui, només perquè... Veus? És que... Hòsties! En sèrio, tio, en sèrio, no fa gràcia, no fa gràcia. Sí que me'ls estreu rient. Doncs a mi no fa gràcia. Va, vamos. No! Vale. Sí, és normal, tio, és normal aquí fer-me mal, tio. Vale, ara. No. Aviam, sobretot sense trencar-me el cap, Mortal. Sense cas, que ara ja sí que vaig insegur i en qualsevol moment patapam, sense cap. Hòstia, doncs sí que és Swamp Heart, Oh. Ah! Joder! Joder ja, tio, va! Passa't el... Em sembla que he de portar uns 8 o 9 minuts de... Ara! Sí! No! Què? No s'ho creuen ni ells, tio. No se lo creen ni ells. Aquest joc està fet perquè m'odia, segur que m'odia. Sí, segur que m'odia.
Per què? Per què? Per què? Per què? Ah, tio, no, va. També es podria pujar algun vídeo de Slender, que me'l vaig descarregar. Vaig quedar un susto un cop, hòstia. I l'Amnèsia, també me'l vaig descarregar. Però quan em compri un micro per... Ara! Un micro per poder parlar amb l'altre ordinador, perquè amb aquest em va laguejat i no em va bé, o sigui que amb l'altre, quan em compri el micro, ja podré gravar més vídeos en HD. Bueno, HD. Oh! Oh! Ho acabeu de veure! Hola! Que cardes! Que cardes! S'ha perdut. Hòstia, aquest sí que era que passo. El cuc, el cup. Vale. Vale. Va, passa. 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 Vale. Com? Ah, o sigui, vaig a... Si no s'arriba allà dalt. No! Va pel cul. Va pel cul, hòstia puta. Bueno, així ho deixo perquè veig que no he pogut passar-me'l per culpa d'unes putes punxes que estaven allà clavades, me cago en set. Bueno, això és tot, espero que us hagi agradat. Me cago en set puta mare, jo em volia passar aquest. I ens veiem a la pròxima. Torno a repetir que aquest vídeo està requiat a Arnori i us portaré... Com es diu? Hòstia, ara me n'he oblidat. Me n'he oblidat. Ah, sí, el link a la seva descripció. Adeu.